una activitat que es diu de l'excavació arqueològica al laboratori. És una activitat dintre del marc d'escolar, no?, que intenta apropar els estudiants de diferents cicles formatius als laboratoris. I els ensenyem les eines per comprendre com es fa el relat històric, sobretot a partir de l'estudi dels materials i vestigis antics. D'entrada pensava que era interessant a nivell de contingut, no? Pues aquesta activitat que fem està molt relacionada amb el que jo com a professora de naturals faig a classe. Però bueno, després d'haver vingut ja a l'altra sessió i aquesta, també crec que té una altra importància pels alumnes, que és veure un altre entorn de treball, no?, la universitat, que potser ells no estan familiaritzats i que, bueno, que pot ser interessant conèixer-ho, i més nosaltres que tenim l'institut molt a prop d'aquí, no?, doncs que puguin conèixer la universitat i que, bueno, que els hi cridi una mica l'atenció, que els hi obri una mica la ment, perquè potser en un futur doncs potser són ells els que poden arribar-hi, no? Ara mateix estem classificant els tipus de parts de les diferents coses, com plats, àmfores, tasses. Doncs estem classificant les diferents parts entre la part del coll o la part de la base. Fins ara el que més m'ha agradat és això, que podem tocar més les coses. L'arqueologia és com un ofici on tens que anar excavant per diferents zones per ir encontrant objectes que a vegades són ossos i a vegades poden ser trossos de ceràmica. Jo crec que serveixen per saber una mica més del passat, de lo que va passar, de les coses que hi havia allà i de com una mica es feien les coses allà. Com cada col·legi és diferent, nosaltres estem aprenent molts d'ells, no? Perquè cada vegada és un repte educatiu, un repte didàctic i també de plantejar-nos nosaltres mateixos com és l'arqueologia.